Katy, hi ha bilions de persones que busquen algú de qui enamorar-se. Algú amb qui tenir una relació estable. I pel que fa a mi, ja tinc algú de qui estic enamorada. Xem tenir peix i xem tenir dona. I hi ha algú amb qui tinc una relació estable. Deixa-la anar. La Lina és la meva nòvia. Au, va! No us baralleu! Doncs decideix-te. Sí! Tu decidir! No m'agrada gens començar el dia amb obligacions. Hadi, bye-bye, optum, optum. La mare m'ha dit que et digui que li agradaria molt conèixer-te. En té moltes ganes. Bidona, ja n'hi ha prou. Em vaig negar davant del meu pare i em sap molt greu. Que m'ho refregaràs gaires dies més. Sí. És que no em cap al cap que una dona adulta li faci vergonya reconèixer que té una parella nova. El meu pare és perfecte, Mitin. Perfecte. El cotxe, aquell coll de fàbrica de botons. Fins i tot la pròtesi que porta li queda perfecta. Durant 40 anys m'he sentit com si fos un 0 a l'esquerra. No l'hauries d'haver fet fora d'aquella manera. Tinc un pressentiment. No em vull saber absolutament res més d'aquell home. Aquí no hi tornarà a posar els peus. Gràcies, turca. Jo era feliç. Abans que la mare s'enamorés i em destrossés la vida. I ara? Som una família nombrosa i la veritat és que per mi no calia. Turc per principiants. Katy, tens raó, haig de ser assenyada. Sí, això d'en Xem només és una fase, perquè no vull reconèixer que l'Axel és l'home de la meva vida. És lògic. Ei, ocupat! Que et banyes? Que pixes? Ho veus? No som nota gens. Ja no hi penso gens en ell. Ja no sé ni com es diu. Xem. Lina, què et passa? Però què fas? Olorava aquesta samarreta per si me la puc tornar a posar. Ah. Doncs fa bona olor. No, Axel, està molt ronyosa aquesta samarreta. Això no es toca. Renoi, decideix-te d'una vegada. Ara. T'estimo. T'estimo molt. Sí, jo també. Escolta, què hi has parlat amb en Xem? En Che, per què hi hauria d'haver parlat? Si va sortir bé allò d'embolicar-los a l'hospital. La Ching no contesta el telèfon. Ja, en Xem i la Ching. No hi he parlat, és que fem vides del tot separades. Que bé. No és el que t'havia preguntat, però... Molt bé. Tu estàs penjat de la Lina i jo de l'Axel. És un problema, però té solució. A veure, doncs, sorprèn-me. Hem de sortir junts. Tu i jo. Què? Que ets boja o què? Per mi podem cardar, però res de sortir junts ni fer coses així. Ets tan curt, tio? És increïble. La gelosia, Xem. És un clàssic. Què? Sí? Sí? Sí. Sí. Surten junts. En Xem i la Ching surten junts. Perfecte. Així encara el veuré menys i no caldrà que em decideixi.
Vull dir que no calia que em decidís. Ja m'he decidit per... l'Axelet. Sí, un moment. Diuen que ens volen veure. És per donar-nos les gràcies. Tots 4? Ni pensar-ho. Per què no? Perquè després de tots aquests embolics prefereixo estar més estona tots dos sols. Mira que n'ets de dolça. Escolta. Sí, la Lina no es troba bé. Sí, no farem gran cosa. Potser un altre dia. Se'n van d'excursió, ja et pots dutxar. D'acord. Ara l'avi es banyarà, però si ve algú, aviseu-me, que em costa una mica sortir de la banyera peu coix. Gràcies per avisar-me. Si la mare sap que l'amaguem aquí, ens tallarà el coll. Tranquil, ni se n'adonarà. A veure, per què necessites talc si hem d'anar d'excursió? Perquè després de 20 minuts de bicicleta estaré tota suada. On he deixat la bossa? Ala. Què ets tu, Cuca? Fins després. Lina? T'he vist la cama. T'has amagat 4 dies aquí. Nils, ja en parlarem d'això. I ben a fons. Va, presentem-nos com cal. Molt de gust. Ara no és moment, Vidona, no és moment. Recull les teves coses. És que jo volia veure el meu net. Sí. Al teu net li feien molta il·lusió les felicitacions d'aniversari, encara que les firmés la teva secretària. No em pots fer fora per això. No, ningú ha dit res de fer-lo fora. Doncs sí, de fet sí. I que fica cullerada en tot aquest turc? Ho decidim tot conjuntament, pare. Som parella. Però ara decideixes tu? Oh. Què és el meu mòbil? El d'ell s'ha espatllat. Ha de trucar pels seus negocis. Que em podeu deixar sol. I no oblidis que aquest mòbil és el d'una fracassada. Digui? Ah, senyora Ivars, com anem? És la secretària. Sí, el pare és aquí, però tornarà de seguida. D'aquí 3 minuts concretament sortirà d'aquesta casa. Que els botons ja el deuen esperar. Què diu? Quan em volia suïcidar, a la teràpia la teva mare em va dir que no havia de fugir. Perquè un dia algú faria que la vida tingués sentit. Però no és veritat. Què t'agafa ara? Tu no ets algú. De debò. Ara no sé què faria sense tu. Què hi feu aquí? Oh, prendre el sol. Arruïnat? La secretària ha intentat salvar els seus quadres preferits perquè no se'ls quedés al banc. Però no se n'ha sortit. Pobre, quina desgràcia. Sí, i tant. Ara no el puc fer fora. Ja sé per què has vingut. Però vull que m'ho diguis tu. Doris... Quan tenia 10 anys, aquest home em va obligar a fer un curs de comptabilitat amb 24 homes encorbatats. No vaig poder jugar mai. Sempre em deia que tot el que feia estava malament. I fa 20 anys que em retreu que no he fet res de profit. Me l'he ben merescut, aquest triomf. És gran i va perdre una cama a la guerra. Va ser amb el cotxe, no hi va anar a la guerra. Això primer ho hauràs de demostrar. Xem, corda't! No, que tinc calor! Sisplau, corda't ara mateix! Però què fan? Doncs es barallen, com sempre. Digue'm per què. Per què? Per què? Merda. Perquè l'Axel mai se'm va olorant la samarreta. Ei, per saber si era veritat que s'havia de rentar, ja m'entens?
per això de no malgastar aigua, però l'Axel potser es pensarà que l'he olorat perquè... penso en tu. Però això... és una parida, esclar. Sí, és clar. I com és que m'evites tot el dia? I com és que et vas pagar amb l'Axel? I com és que t'entrebanques quan parlem? No, això no és veritat. Prou! I ara no et pensis que ets res de l'altre món, macarra. I potser tu sí? Fleu-me. Doncs me'n torno amb la meva nòvia. El teu imperi de botons s'ha fos. I estàs del tot arruïnat. Ara em necessites. Me'n vaig a casa la Suna, que com a mínim allà sopen. La frase que vull que em diguis demà al matí és aquesta. Doris, perdona'm per tots aquests anys en què t'he tractat de fracassada injustament. I en aquest moment, Doris, haig de reconèixer que el fracassat sóc jo. En tota la vida no he tingut ni un sol problema. Que és una mena de guerra psicològica, això? Què et passava amb en Xem? Res. I no t'ha fet cap mirada insinuant o alguna cosa així? Algun senyal que li agrades? Dona, T'ha passat alguna cosa amb en Xem? Vull que ho fem. És ell. L'he trobat. Ha de ser ell. però quedaré com un imbècil. Es barallen? Tan aviat? Les noies són així. La Lina no t'ho dirà mai. Doncs mira, mala sort. Que comenci ella, que jo no tinc ganes de fer el ridícul. De què parlen? De tu i en Xem. Però que t'agrada? No. Esclar que no. Jo et vull a tu. Ho veus? Li agrada aquell imbècil. És mentida. És mentida. Doncs... no ho sé. M'agrades, Axel, de debò. Però... en Xem també m'agrada. I ho haig de saber a través d'una paret. Si m'has dit que em volies a mi. És que no ho sé. Axel! Et vol a tu. Axel! Au, va, vés-hi. Va. Vull que siguis l'home de la meva vida, de debò. Però... ets com un germà per mi. Ell és germà teu. Germanastre. Deixa'm en pau. Què voleu, ara? Res. No sortim junts. A aquest imbècil li agrades. I us volien posar gelosos. Però ja veig que no ha funcionat. Jo em quedo sola. Li agrado. Malparit. Li agrado. I l'Axel m'odia. Però a en Xem li agrado. Fora d'aquí! Ei, és la meva. No em miris d'aquesta manera. Doncs com vols que et miri? Ai, que em desmaio. Turc de merda. Coi de la manya.
52 12 3 4 5. Haig de trucar a l'Axel. Haig de trucar-li ara mateix i dir-li que no n'estic segura. On the mic like a deadly elixir. The best thing, gorilla, chillin'. Me and Keith is like Johnson and Shilling. Trying to picture some million till it's touching the ceiling. My dogs is hot feeling. Lamont is A-blooded, so you know he's chillin'. Yeah. Life is alright. This money got my whole team living nice. Get your bread, we can ride tonight. Hit the scene till the Saturday night. Know what I'm saying? We gotta get it right. The clip is thick, keep my game tight. Ain't nothing changed but my style. Still the same, just hit the right side. Come on. El pare se n'ha anat. Ho ha fet expressament. No suporta haver de dependre de mi. Ni un sol perdona'm no pot. Sort que ja se n'ha anat. Saps què? Una vegada, en un cas, un fill va haver d'identificar la seva mare. S'havia ofegat mentre es banyava al canal. Feia ben bé 20 anys o més que no es parlaven. I a l'enterrament va dir... Sabíem que ens estimàvem. Però no li havia dit. Res, noi. Quin fart de plorar que em vaig fer. I qui s'hi banya al canal? Normalment gent sola que no sap perdonar. Aquí. M'has de portar a l'estació. Ja n'hi ha prou de donar-me ordres. A mi no m'alcis la veu. És el meu cotxe i puc cridar tant com em doni la gana. Entesos? Tot bé aquí dins? Digue-li d'una vegada, au, va. T'estimo. I et penses que jo no, tros de quàniam? No ho sé. Els altres pares recorden quan els seus fills van caminar. O què van dir el primer dia d'escola? 3 d'agost de 1970. La meva mestra fa molta pudor de carregols. Ho vas dir tu? Si vols, et pots quedar a viure a les golfes, però no et comprarem mobles nous. Oh, que generosa! Doncs ja està. Sí? L'Axel Méndez, sí, sóc la seva terapeuta. No et facis la dormida. És que no sé què dir. El primer que et passi pel cap. L'Axel es deu haver passat la nit plorant i nosaltres fent-nos petons aniré a l'infern. Doncs la segona cosa que et passi pel cap. Que ens fem més petons. No et trobava. Xem, gràcies per deixar-me el llibre, eh? Ha trucat la directora del centre de l'Axel. Ha tingut un accident. Suposen que el va atropellar un cotxe i que després va xocar contra un ciclista i està inconscient. I... Ha intentat suïcidar-se. Però què dius, Cuca? És que li vaig... És que volia trencar amb ell i ell va dir que no podria viure sense mi.
Ostres, jo no ho volia pas, això. Un segon intent de suïcidi. Ho hauria d'haver sabut, sóc la seva terapeuta. Ara li hem de fer costat. Jo li faré costat. No el deixaré mai més. Que ja sóc al cel. No, i no cal que hi vagis. No tornaré a tancar mai més amb tu, Mai més. Què? Ha intentat suïcidar-se. Però no se n'ha sortit, oi? Au, vinga, ja està, dona. Jem, Escolta, fem alguna cosa. Tu tries. Per mi podem anar a patinar o alguna cosa ben cursi. Jem, és que això nostre no pot ser. Em sembla que l'Àxel em necessita més del que em pensava. I bé, si hem de ser sincers, Ja s'ho ha muntat bé, aquest. Es llança davant d'un cotxe i pam! I tornes arrossegant-te. com pots dir això? Però com pots? No, no em pots. I això nostre, què? Això no ha estat res. Ah, no. Tens raó. Ja està, Cuca. Ei, Cati, només un moment, que se m'acaba la bateria. Avui finalment he tingut un bon dia. A l'hora de dinar no ha parlat ningú i he tingut temps per pensar. En Nils encara fa veure que li agrada. I la Doris i en Meeting ja no hi ha manera de separar-los. Ara la mare s'adona que pesats que són els pares. La Yamur... Mira, em cau bé. Encara que sigui una fonamentalista. I jo, doncs mira... Estic atrapada. Estic atrapada. Fins aviat.